en Paula. Paula es... Es la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes, que continúe siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informativo. Gandia refinança el pagament del deute municipal amb el Ministeri d'Hisenda. El Beat Carmelo del Real de Gandia serà canonitzat el 20 d'octubre. Es tracta d'una proposta pionera de l'Ajuntament al Ministeri, que ha sigut tan ben acollida que s'aplicarà a un total de 13 municipis de tota Espanya. Ho anunciava l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, en un des de juny en la premsa, acompanyat de la tinenta d'alcalde, Alicia Izquierdo, i el regidor d'Hisenda, Salvador Gregori. Un nou plantejament perquè els municipis que han complit amb el pla d'ajust puguen pagar més còmodament el deute municipal fins al 2050. Una nova mesura que es tradueix en més disponibilitat econòmica per al consistori. Estava previst que Gandia amortitzara en 2025 fins a 10 milions d'euros de deute. Amb aquest refinançament seran 5 milions, que provocarà que l'any pròxim Gandia tinga 5 milions més per a invertir en la ciutat. I jo crec que aquesta credibilitat acumulada per anys continuats de compliment d'aquestes condicions del pla d'ajust ha fet que anarem a les reunions a Madrid amb la credibilitat d'haver fet les coses bé. I això és un paràmetre important, la confiança. D'ací al 2027, quan acabi la legislatura, s'aconsegueixen amb aquest refinançament del deute 16 milions per a les arques municipals. Uns diners que, aclarit l'alcalde, no es destinaran a la despesa corrent, sinó que s'invertiran en serveis bàsics, que amb el pla d'ajust previst fins ara es feien inviables. Fer compatible, com dia, atendre les nostres obligacions financeres en mantindre un alt nivell de serveis públics en Gandia i invertir en serveis públics que són essencials i que, com vos dic, en els paràmetres actuals no caben en el pressupost i no cabien en els pressupostos futurs. El regidor d'Hisenda ha sigut molt clar, era això i créixer o quedar-se estancats. Que n'hi ha que felicitar-se i això permetrà, com ha dit l'alcalde, donar suport als serveis públics perquè siguin continuant, inclús millorant i sobretot invertint perquè aquesta ciutat tingui un horitzó, perquè estem ara en un encreuament molt delicat. Podem anar molt a 120.000 habitants o podem entrar en declive. Alicia Izquierdo, per la seva part, indicava que a partir d'ara es farà més assumible pagar el deute heretat de Gandia. La responsabilitat la mantenim i ara de repent, perquè considerem que les coses puguen anar millor, no anem a obrir de repent la cartera i a fer despeses superflues, ni necessàries, ni qüestions populars. Això ho anem a mantenir de manera estricta. Esta matí s'ha donat a conèixer qui són els guanyadors dels Premis Literaris Ciutat de Gandia. Ho ha donat a conèixer el Departament de Cultura en un comunicat. La guanyadora del Premi Joanot Martorell de Narrativa és Elena Rufat Casals amb la novel·la Les ànimes fidels, escrita sota el pseudònim Edni. I el Premi de Poesia Ausias Marc ha sigut per a Salvador Ortells Miralles amb el pseudònim Marcias i el seu poemari Insomni. Els Premis Literaris Ciutat de Gandia s'entregaran en una gala que tindrà lloc el pròxim 22 de novembre en un acte públic dins de la programació de la Tardor Literària. Les obres estaran en les llibreries a partir del 6 de novembre. El Beat Carmelo ja té data de canonització. El Vaticà marcava ahir el 20 d'octubre d'enguany per a convertir-lo en sant, juntament amb altres 7 franciscans assassinats a Damasc el 10 de juliol de 1860. Davant d'esta notícia, el Real de Gandia i la seva comunitat religiosa està d'enhorabona, ja que el Beat Carmelo va néixer en este municipi i va ser beatificat en 1926. Tot i que s'esperava que la canonització es produís en 2025, finalment serà un guany quan es convertisca en el segon sant de la comarca després de Sant Francesc de Borja.
El Festival de Música Polisònic torna un any més a Gandia. Aquesta edició, que s'assentarà a Casa de la Marquesa del 25 de juliol al 17 d'agost, compta amb algunes novetats. La principal, la presència protagonista del ritme llatí de la mà d'artistes que per primera vegada visiten Espanya per vindre a la nostra ciutat. Un dels objectius de l'activitat, tal i com ha reconegut la regidora de Cultura i Turisme, Balbina Sendra, és fomentar l'arribada de turistes que visiten el centre de Gandia. En este cas, parlàvem estes setmanes de la unió platja-ciutat, de la importància de que a la platja arribi aquesta promoció de la ciutat, del que som, de la nostra essència, i en este cas volem que la gent de la platja vinga a la ciutat a conèixer aquesta essència així, i això és el Polisònic. Com a part del programa, el primer dia, el divendres 25 de juliol, tindrà lloc l'actuació del grup de rock and roll anomenat Scorcia Little Band Room, format exclusivament per gent amb arrels locals. La programació continuarà durant l'estiu, així ho ha explicat el tècnic municipal encarregat de la iniciativa, Eudald González. I la resta dels dies segueixen el mateix esquema de 4 caps de setmana, divendres i dissabte. 4 caps de setmana consecutius, barrejant estils, com bé ha dit la regidora, des del blues hasta el flamenc, passant per el jazz, passant per també les músiques llatines, com havia dit abans. S'espera que aquest festival doni una major visibilitat internacional a la ciutat i que els grups emergents que hi participen puguin donar-se a conèixer davant del públic assistent. Frutas Amador patrocina els esports. Ja estem en juliol, com bé sap completament tot el món, i així no passa completament res. El Club de Futbol Gandia continua al seu ritme, com si la cosa no anara amb el club, anunciant l'estructura de la cantera per a la propera temporada, que no està gens malament, però és com si tinguera els deures fets de final de temporada i res més lluny de la realitat, com també sap completament tot el món. Ha finalitzat el temps, el famós contracte entre Parry i Travers s'ha acabat i ara és moment també de dir que no ha complit. És a dir, ara ja podem dir de forma oficial i tajant que ha incomplit el contracte que tenia amb Libero Parry, i aquest contracte del que s'ha parlat en les últimes assemblees, del que Libero Parry deia que havia de confiar o que estava confiant perquè no l'havia incomplit i que fins al dia 30 podia pagar tot el que devia. Però ara ja no. Ara què és el que ha de passar? Doncs bé, ara la AFE, l'Associació de Futbolistes Espanyols, farà oficial a través d'un document la morositat del club amb els seus jugadors. Serà en les properes hores. Això el que farà serà bloquejar les fitxes federatives del club i Parry tindrà fins a mitjans de mes que demostrar a través d'avals la viabilitat de l'entitat blanquiblava per a poder inscriure al club en tercera ref com a mínim. Però després de les paraules de Libero Parry en l'assemblea del passat 3 de juny, ara és moment de que torni a eixir a la palestra, de que eixca públicament i diga, per una banda, com va solucionar el problema del Club de Futbol Gandia amb eixe famós Plan B. Per segona part, anunciar que ha denunciat també a José Manuel Traver per incompliment del seu contracte i per estafar al Club de Futbol Gandia. I per tercera part, dir també que la denúncia i els diners rebuts per la mateixa, per part de José Manuel Traver, van directament al Club de Futbol Gandia per a propers problemes, ja siga amb jugadors o amb el que siga. Però tots sabem que això seria lo ideal, això seria lo normal i no és el que està passant, ni moltíssim menys en el Club de Futbol Gandia en els últims mesos i en els últims anys. Tot continua sent lamentable. Frutas Amador patrocina els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.